seguint en la línia del que hem encetat, ara arribem a la part de la comercialització, del màrqueting, i com alguns de vosaltres ja sabeu, quan vam encetar el procés de creació de la marca de garantia, vam treballar, vam encarregar una empresa, en aquest cas, un estudi de màrqueting de la gamma de valors. I llavors, l'Anna Palmerola, que és la project manager, ja ens ho va presentar, sembla que en dues ocasions, en el seu moment, i ara una miqueta adaptat, però ens torna a presentar a l'estudi de comercialització de la gamma per saber on estem situats en el mercat, quines són les estratègies. Gràcies, Anna, per acceptar el que hem trobat amb nosaltres i que ens ho vam fer. Molt bé. Bueno, com va comentar, nosaltres som una consultoria estratègica presenta de la fundamenta, per tant, fem tot el referent a la comercialització dintre de la fundamenta i com que la gamma també és un producte, que òbviament com tot hem d'acabar venent a través de les botigues, doncs, mitjançant això, no solament d'aquesta part, el tema de màrqueting, també de estratègia, també de màrqueting, vam respondre a la jornada de la companyia de l'Ajuntament per veure com podíem millorar, com podíem fer que els nostres clients valoressin la nostra marca de garantia, que en aquell moment es pregunté per què no hi pugui. En aquell moment estàvem començant a implantar tot el tema de la marca de garantia. Bueno, vaig aquí per una mica els nostres clients, perquè si voleu, treballem amb diferents sectors i diferents tipologies de clients, amb alimentació, per exemple, amb el tema de la sirena, amb el condiment, amb fornet, amb restauració, un dels dos tipus de comerços que més m'havia indicat amb la marca de la marca Gama de Palamós, doncs hem treballat amb el sol, amb el parc, i tot amb el transport. També formem part d'una red internacional d'experts en retail i ja tenim socis a diferents parts de tot el món. Però bé, presentava una mica a veure com donar valor a la marca de garantia, que és al final la feina que ens vam encarregar. Per remuntar-nos una mica tot el que vam fer, per tant, es podria arribar a unes recomanacions estratègiques de com afrontar aquesta comercialització de la gamma, vam fer un projecte amb una sèrie de fases. Vam fer primer el que anomenem una revisió comercial, això que vam estar analitzant tot el sector de la pesca, quines eren les tendències, quines vendes teníem amb la llotja, quins eren els vostres competidors, i tota aquesta part més del mercat del sector pesca. Després també vam estar mirant el consumidor, quin tipus de necessitat de consumidor hi havia en aquest moment, que valorava si realment que feia una marca de garantia, que és el que comentàvem, si el client respondria a això, que realment valorava el que també comentava la professora, no? Aquesta diferència de valor que estem donant a l'hora de amb un nivell de qualitat més elevat, si ell estaria disposat a pagar-ho i si estaria disposat a pagar a comprar, i nosaltres la subvenció ho beneficiem. Tot el tema de tendència que hem comentat i també tota la cadena de valor. També com hem vist, la gamma, des que surt al mar fins que arriba al consumidor final, té una sèrie d'operadors, des dels pescadors, els majoristes, minoristes, el comerç, finalment el territori, que al final hem de recordar que la gent, com veurem, té molt lligat la gamma a Palamós, la gamma de Palamós, per tant, la importància que té com a territori, també des de l'Ajuntament, per tractar tot aquest tema, aquest unir territori i gamma, també és un tema molt important. Tot això ho vam estar veient, captant, copsant, mitjançant entrevistes, també amb altres motoristes, amb minoristes, amb nosaltres, per entendre com està funcionant tot el sector, per veure com havíem d'atacar les diferents parts d'aquesta cadena de valor per potenciar i per vendre millor la gamma de valor. També vam estar estudiant la demanda, com si no ho sí, vam realitzar 300 entrevistes a Barcelona i aquí a Palamós, que veu que la gent coneixia la gamma, que valoraven, i ara veurem una mica resultats. També vam anar a fer el que s'anomena el interior. Això què vol dir? Vam anar a Petit Palamós i també a Barcelona, vam agafar els dos fons d'anàlisi. Vam anar a veure com s'està venent la gamma de Palamós.
si la temen de forma diferente, si ya saben bien que si es de ella que la gamba de pagamos de millones de gastos o no, o si la temen exposar de una forma que realmente digues, caray, esta gamba es tan posada, tan bonica, como se diría así, realmente pot dir que es de calidad, realmente pot dir que vale la pena pagar més. Entonces, eso van a ver cómo se sabe hacer, y también a restaurantes, cómo se la saben oferir y cómo se la saben explicar. Jo també vam estar parlant amb Lluís de Cotinyó, perquè vam anar a parlar amb de Roca, de Germà Roca, que al final són usuaris de la gamba de Palamós, estan encantats amb la gamba de Palamós, i llavors vam estar explicant també com veien ells aquest producte i si li veien possibilitats. Com veurem, ells òbviament també l'apoyaven perquè veiem aquesta diferenciació de qualitat que vosaltres, amb tot el procés de manipulació i tractament, podíeu aconseguir. L'altra part també vam fer tot el que diem l'anàlisi intern, bàsicament amb pescadors, amb gent de la fiscalia, de l'Ajuntament. Vam estar analitzant també totes les vendes, el que ha comentat també la professora, no? El fet aquest de si estem tenint més gamba gran, òbviament tenim més beneficis, però tot això és el que vam estar també analitzant per veure com havíem d'enfocar l'estratègia de la gamba. I al final el resultat de les relacions és el que veureu ara, que és com donem valor a la marca. Tot el que estem fent, com ho traslladem al consumidor, i gràcies a aquest consumidor realment està veient que val la pena pagar més diners per això, com veiem que sí que està passant. Llavors, el que he fet és una mica el resum de tot el projecte, perquè és un projecte que va durar un parell d'anys, llavors hi ha un reunió, jo he fet un resum perquè entengueu tot, o sigui, des de l'anàlisi de tot el que vam fer, per detectar al final què havíem de fer perquè la gamba realment la gent estigués disposada per haver fet aquesta marca de garantia i també un altre que diu. El que vam veure mirant el model pesquer, vam veure que era un model que s'estava professionalitzant, que s'estava cada vegada també especialitzant en la pesca de certs productes. Vam veure tot el tema que també s'estava treballant del medi ambient i la seguretat alimentària, que cada vegada és més important que el client valori més aquesta seguretat amb el consum d'aquests productes. Per tant, a aquest punt, la marca de garantia realment tocava el punt que el client estava valorant, o sigui, la seguretat aquesta que li estem donant. També vam veure temes que s'estaven incrementant les importacions. I el tema que també és molt important, el tema que els preus que es redefineixen. Això què vol dir? Abans, per menjar, abans ho pregunto molts anys, però per menjar peix fresc, era, si pescàvem aquí, el veníem a la zona d'aquí, per pescar-lo. Després vam aconseguir anar fins a Barcelona, i ja des d'allà ens distribuïs les pescàs. Però ara què passa? Ara ja ens arriben, ens poden arribar peix o camellà, el que sigui, vius des de Canadà. Per tant, el tema fresc ens està canviant en aquest peix. No vol dir que realment hi ha producte fresc i n'hi quede. Tens que anar a consumir-ho directament a la zona. Això també a nosaltres, com a Palamós, també ens canviava la manera de fer i també la manera de buscar alternatives de com, si envasàvem aquest producte o no envasàvem, que estem mirant de manera nostra a la productora, com ho feien per tenir productes tres i que arribés a molts llocs del món. Perquè no és que ara ja directament han exportat tot el món. Però aquest és una mica l'objectiu que pensem per arribar a un llarg. I també un tema molt important, que és el tema de com tenim organitzat el sector. Veiem que entre el pescador i el consumidor tenim un operador de manualista que realment té molt pes entre la cadena, que sabeu que té molt poder, però també és veritat que té aquest poder perquè al final coneix la seva persona moltes de les coses que s'han de fer per poder vendre aquest producte. És a dir, té tot el tema de transport, de magatzematge, de qualitat, de manipulació. Al final, el que està fent tota la feina de comercialització, gran part de la feina de comercialització, és el materialista. Per tant, hem de tenir en compte, a l'hora de fer una estratègia, com fem, perquè al final, part de l'estratègia no és anem agafats de la mà o ens intentem saltar a materialista. Aquesta és una de les preguntes que sé que us esteu plantejant, si comercialitzem directament o no. Nosaltres ho vam donar la recomanació, que ara veurem. Al final, hem de tenir en compte que el majorista té un pes molt important dintre la cadena i que fa moltes funcions dintre d'aquesta cadena. Per tant, no ens podem oblidar. Altres punts clars que vam veure, el tema és de com ho
on s'està venent el producte. Ara mateix el peix ja no només es ven a les peixateries, sinó que el supermercat ha passat a ser el primer canal de venda, vale, de peix. Per tant, i també la manera d'exposar el peix a les botigues i tal el que estan fent al supermercat és que estan imitant el millor de la llotja. Estan intentant imitar, quan tu vas allà, la sensació de que acaba d'arribar de la llotja està fresc com si l'haguessin quasi anat a buscar els mateixos fa 5 minuts. Vale? Perquè al final estan venent aquesta frescor que aporta el producte de llotja. També temes que estan incrementant tots els productes de 4 i 5 gama. Vale? Això que vol dir, són productes perquè ja estan, que estan tractats o que es mantenen, això ho explicarà millor la companya. Vale? Però al final la gent està tolerant molt ja productes cuinats i embalats. Vale? I això val la pena també tenir en compte. També tenim en compte que tenim el peix és el producte com diríem quasi perfecte. Perfecte respecte a què? Respecte a totes les tendències de consumidor que s'estan donant. És a dir, el peix és un producte sa, és un producte orgànic, és tradicional, també està relacionat amb el local, per tant, el client ara mateix està valorant. El client ara mateix està valorant això del peix. També que vam veure temes de males pràctiques, o sigui, dins de tota la cadena, pel fet que al final és un producte també a granel, s'estan donant a terme, però bueno, el típic, no? Que aquests diuen que estan a pes de Palamós, però resulta que no ho és, no? O s'estan barrejant, tot i que el metatge sigui obligatori. Llavors, el producte de la costa, sobretot també la mama, al final és un producte que és semiluxe. Només té el preu que té en els moments que veiem el que es consumeix, és un preu car. Car, perquè és de semiluxe, però no vol dir que sigui dolent, és un producte car. Òbviament hem d'anar a buscar que la gent estigui disposada a pagar aquest producte. Llavors, temes que també vam veure. Al final és que durant els últims anys hi ha hagut un increment molt gran de tots els productes agroalimentaris amb denominacions d'origen i GPS. Això per què? Perquè al final la gent cada vegada està valorant més el tema de turisme i gastronomia. El fet de poder ubicar un producte al seu origen, saber quin és el seu origen i veure el producte dins del territori, o sigui, entendre, no separar territori i producte, està tenint clar més importància i també per fer que al final ens està assegurant una seguretat, ens està assegurant una qualitat que el client valora molt i a més està disposat a pagar per això. Llavors, un altre tema que vam veure, i això està canviant, pel que hem vist, és vam fer una anàlisi, això és el 2007. Vam fer una anàlisi de preus de Gamba Vermella de Tarragona, la de Dènia i la de Mèdia. Vale? Per veure mitjans, nivells de preus. El que veiem que la gamba de Palamós com a mitjana de preu té un preu inferior a la que paga. Gràcies al canvi de la marca garantia també l'alterar de mi gamba gran a aquest preu ajudat. Per això què ens deia? Després veurem que el client sí que ens valorava, el client ens coneixia, el client sabia que era la marca de la gamba de Palamós i sabia que era de més qualitat, perquè ara ho veurem. Però també els temes de com teníem distribuït, el preu era inferior als nostres competidors. I això ho havíem d'anar canviant. Quan vam fer l'estudi de consumidor, vam fer les enquestes, el que vam veure és que al final, el que us acabo de comentar, és que la gamba de Palamós tenia molt coneixement. Vale? Vam fer enquestes a Palamós i a Barcelona. Vale? Veiem que el 80% de la gent coneixia la gamba de Palamós. Recordem que fa 3 anys no encara no tenim la marca de garantia, però en canvi la gent ja relacionava aquesta marca. Per tant, era una marca potent a pesar de no haver fet res per tenir-la. Vale? Per tant, és una cosa que hem d'aprofitar i unir-la, òbviament, a la marca de garantia perquè si ens coneixen, doncs, realment hem vist oferir aquest producte per al final de tots pujar aquesta demanda de la gamma de pagos. A part de conèixer el nom, també, el nostre consumidor també sabia quin tipus de gamma era o com relacionava. El que ens deia és que al final era una gamma vermella, gran i sabrosa. Vale? Per tant, tota la marca garantia també està al final per reafirmar i el que vull dir és que al final treballem conjuntament tant la garantia com el que el client ja coneix
la relació que us comentava del territori amb la mama. Són molts d'entrevistats, no menjar la mama, va venir a menjar la mama a restaurants de Palamós. O sigui, hi ha una bona comunió entre el territori i la mama, i això s'haurà de seguir potenciant com esteu fent i com vam comentar l'altre dia. I la gent també valorava molt la qualitat. Sentien que realment ja era la mama de Palamós per la seva qualitat. Per tant, ja teníem aquest benefici unit a la nostra mare. Per tant, només calia reafirmar-lo i comunicar-lo. I també el moment en què es consumia aquesta gamba era tant amb celebracions especials com amb petits plaers. No m'ho relacionat amb aquest, també el producte del tema del producte significatiu. Doncs aquí, com us he comentat, vam anar a veure els punts de venda, a veure com tenien exposat el nostre producte. I veiem que realment la gamba era un producte indiferenciat a la resta. Se l'exposaven de la mateixa manera. A pesar que el preu podia ser 4 o 5 vegades més car que un altre, no? Llavors, això és una cosa que s'haurà d'anar canviant, no? Al final, si volem vendre un producte de luxe i que la gent no ho percebi com a luxe, l'hem d'exposar com a luxe. L'hem d'exposar que realment el client ven el producte i digui, per aquest sí que estic disposat a pagar més diners. Un altre cosa que veiem és que dintre del mercat, per exemple, municipal de Palamós, en aquest cas, en cap moment es mantenia, o quasi mai es mantenia, l'etiqueta de la llotja. L'etiqueta de la llotja és clau per al final informar aquest origen i unir aquest producte amb l'origen. I també això aquí no s'estava donant a terme. I s'estava comunicant d'una forma excepcional el fet de tenir gamba de Palamós, no? El producte diferencial i clau de la llotja. I què dèiem? Al mercat, al final, el producte era tractat com un producte més, també hem estat canviant del mercat del peix, també, que al final el mercat del peix, com ha vist que hi ha molta gent que ve aquí i que uneix la gamba amb el territori, el que passava és que també estem donant, podem dir, una imatge que no porta aquest valor afegit al producte. Llavors també d'aquí també va sorgir el tema que necessitem tenir un mercat del peix, el mercat de la llotja, un mercat de la llotja que realment transmetés aquesta qualitat de tot, que al final és el que estem tenint. Com vam anar també amb una mirada a Boqueria, com tenien exposat el producte, vam veure que a Boqueria directament barrejant productes frescos, congelats, veiem que el fet per destacar la qualitat del producte i les paraules que utilitzaven és més peix fresc o viu. També vam veure molt poca retenció a la gamba de Palamós, això no hi havia llocs que digués que allò era marca de Palamós. També vam anar a veure peixeteries, vam anar a veure més d'entrar porque inglés, com també tractaven els productes, tractaven de la mateixa manera, com a encaixat, com un producte més, sí que feien, que deien que el producte més de plaça, però clar, estan venent un producte, que des d'aquí haurem d'ajudar que això canvia, estan venent un producte a un preu molt elevat, l'estàvem venent amb aquest semblant de 2008, fins a aquest dia precisament l'estàvem venent a 100 euros el quilo, com un producte més. Llavors, hem d'ajudar a que els nostres comerciants que venen el nostre producte també sàpiguin vendre aquest producte de la millor manera, perquè al final la demanda del consumidor faci que augmenti aquesta demanda i per tant, com que la gamba és la que hi ha, els preus pugin i tots surtin molt bé. Doncs també vam anar a veure el Club Inglés del Club Gourmet. Aquest és molt interessant perquè Club Gourmet, tot el Gourmet del Club Inglés, vam veure que tots els productes que hi havia, la manera de ressaltar la seva qualitat era dir que era un producte extra. Producte extra. En canvi, en la gamba, el que utilitzaven com a marcador de qualitat era Palamós. O sigui, aquí sí que era l'únic lloc on realment deien, gamba de Palamós. Això és un exemple per veure com que el client ja està valorant, ja està valorant la qualitat del nostre producte unint-nos simplement al territori. Llavors, una mica com a resum del que vam detectar, perquè entengueu la part de la estratègia, una mica el que hem comentat ara, el que vam veure és això, el que vam decidir és quins punts forts i punts febles hi havia dintre d'aquí de la confraria, pescador, l'ajuntament, Palamós. I després veure què estava passant amb el mercat, quines oportunitats teníem i quines amenaces ens estaven trobant.
veiem que com algun port és que el client, a pesar que nosaltres tenim internet, el client es coneixia. Coneixia la marca de Palamós i la coneixia unida a la qualitat. També tot el tema de professionalització de la llotja, amb el tema de l'accident també, de la llotja, amb el tema de tota la informatització, el fer la subhasta, tot aquest tema, això al final, clar, si tenim professionals al davant, doncs podrem lluitar per aquesta marca de garantia i aplicar-la. També el tema de que tenim una flota de pesquera, com hem comentat abans, especialitzada en la gamba. Per tant, si tu ets especialitzat en la gamba, ha de ser, i entenc que sou els més interessats, perquè aquesta gamba o aquesta marca de garantia tingui un profit perquè tots sortim de beneficiats. Per tant, és un punt molt fort, molt favorable a tenir en compte. I llavors, bueno, l'interès és tota l'anàlisi aquest que vam fer de mercat, etcètera, que són coneixements que des de l'Ajuntament com la confraria poden utilitzar per anar avançant amb aquesta implantació de marca. Però una altra banda, quins funcionaris ens trobàvem? Ens trobàvem que els nostres propis clients, mercats majoristes, minoristes, que venen a la llotja, ens veien que teníem un producte indiferenciat de la resta de competidors. Comentant amb ells, al final ells ens comentaven, tot és gamba de vermella. Igual la de Robles, la de Palamós, i al final és gamba vermella de Palamós, de la zona Palamós. Això és el que arribava, el que està arribant, per fer un gran canviar a els nostres clients, per tant, a la Barna i als seus clients. Hem de buscar, hauríem de buscar una idea, però el que he fet és tenir un producte diferent. De la manera que tenim que creure que sigui una marca per aquest producte. El tema de sistema de compra-venda, control de preus. Això, lligat amb el que comentava la professora, òbviament, aquest sistema de compra-venda és positiu, sempre quan tinguin molts clients. El moment que nosaltres estem fent l'estudi, el nombre de clients que compren cap per no reduir. Per tant, això està controlant el preu a la baixa. Si amb tot això aconseguim, des del que estem aconseguint, és tenir molts clients, òbviament això ens ajudarà a pujar. En aquest moment, tal com teníem les vendes dins de la llotja, els pocs números de clients feien que el producte, el preu del producte, com hem dit abans, fos més gran. Un altre concepte és tot el tema de les males pràctiques de tractament i la manipulació de la gamba de tota la cadena. El fet que l'origen no sigui, pugui ser, que no sigui el que estem venent o no, tot aquest tema de congelar la gamba durant dos mesos perquè la comprem més barata, després la traiem al preu més alt, aquella gamba està congelada, per tant, el seu tractament i la seva qualitat està diferent, però tot això i el poc control si hi ha gamba això és un punt de l'estudi en poc. I per altra banda, el tema de que també ha de tenir una millor marca, també per segur del client estarem amb uns preus més baixos per ser els nostres competidors. Amenaces, que veiem, són coses que ens venen del mercat i que ens afecten. Sabíem que veiem que el client més jove cada vegada té més coneixement sobre el peix de marit. Cada vegada valora més i menys aquest tema del peix. Però bé, això està canviant, s'està treballant perquè canvi per el mateix. El tema dels marit tràctics de la cadena, l'increment de la competència a causa que tenim un producte, o teníem en aquest moment un producte diferenciat de la resta de gambes, temes també de concentració de la demanda i al final un dels nostres imports o de les nostres amenaces era que si des de Palamós no fèiem res per la confiança que la marca de gamba de Palamós és la de bona qualitat, podia arribar més o menys i dir la millor gamba de qualitat si faig una marca de garantia de l'hora. A partir d'ara, la qualitat, si faig tot el que donem ara per fer que es valori aquesta marca, l'unim a un altre punt de recollida. I això era la principal amenaça, per tant, era de vale, no cal que col·loquem, però sense parar anem fent i anem treballant sobre aquesta marca. I al final, per poder fer això, hem de fer una comunió de tots, des de l'Ajuntament, Contraria, des de nosaltres, que al final sou els que de la CEO i els temes de màrqueting i comunicació perquè aquesta marca es valoreixi. L'oportunitat principal és que tenim un producte molt bo, que el client valora, que està natural orgànic, que va unit al seu origen, que és un tema de tipus de denominació d'origen, que
cada una hora al mes, i també en el seu moment era una popularització de fets flux. Per tant, està un any de consum per capita. Una altra oportunitat normal és el turisme gastronòmic, un tipus de turisme que està creixent molt i que aquí a Palamós també està creixent i que s'ha de potenciar perquè el sistema sí, era una oportunitat molt gran. Al final, tota la gent que ve a Palamós és la que després pot comunicar aquesta marca i les gambes tan bones que s'han menjat a Palamós a la resta de gent. O sigui, de fet, és el que ja havia passat. Per què hi havia tant coneixement també a Barcelona? Per segones residències, per turisme, que això al final funciona a poca orella perquè arriba aquesta marca a la resta de consumidors. També tot el creixement de productes de quarta i quinta gamma que ens pot ajudar a que aquesta comercialització traspassi més fronteres. Això què vol dir? Quan vam fer l'anàlisi vam veure que en tota la gamba es quedava, la gamba de Palamós real, es quedava a 30 o 40 quilòmetres de Palamós. Per molt que tu des de Madrid i veig la gamba de Palamós, probablement no ho és. Per tant, hem de buscar maneres de poder transportar aquest producte al final per a molta demanda i també al final tot ve la mateixa i acaba pujant. Cal que sortim de tots... Doncs què vam fer? Vam fer una estratègia que en diem de punt i punt. Això què vol dir? Això vol dir que des que la gamba arriba al mar passa per tots els operadors que ho hem fet abans i anar-te'n fora. Doncs hauríem de mirar, com he comentat, el majorista de com el vi. Podria ser el possible pre d'aquesta implantació de marca. Llavors, la manera que ell vegués que també per ell podria ser molt beneficiós, que també podria augmentar els seus clients, però augmentar la llibertat que sortia guanyant, era, per una banda, treballar molt bé el que nosaltres podíem fer, que era el tema de la pesca, de la bata, de la llotja, o sigui, realment fer un producte diferent, fer un producte de qualitat, fer desenvolupar tota la marca de garanties, certificacions, etc. I per una altra part, anar a buscar el consumidor, que el consumidor fos el que demanés que volia gamba de Palamós. Que és a dir, tinc una gamba normal Palamós, pago més però vaig a Palamós perquè em dóna seguretat, perquè em dóna qualitat, i això és el que havíem d'anar a buscar. Això com ho fem? La primera de tot, per poder treballar una marca, el primer que havíem de fer és tenir-la. No és bàsic, però és així. Si no tenim marca, no podem fer res. És tenir-la, què volia dir? Volia dir tot el tema intern de certificació de barques, certificació de pesca, etc. Després, comunicar-la. Finalment, després salvaguardar-la. Al final, si estem treballant perquè una gamba de buscar els mètodes perquè els nostres operadors no venguin gamba de Palamós sense que aquesta ho sigui, això s'haurà de mirar com ho fem, buscant els clients i finalment expandir la marca. I el que vam fer és, per una banda, tot el tema de la marca garantia que s'ha de desenvolupar aquí a la llotja. Llavors, el que nosaltres vam fer és un pacte pescador, suposo que entenc que tenen, no? Té el pacte aquest on s'expliquen de forma molt visual com tractar i manipular producte, perquè al final com complir les normes de marca de garantia. I tot el tema també d'ampliació de serveis a la llotja. Per comunicar-la ho feien de diferents maneres. Treballen d'una banda, la llotja, tema de l'experiència del logo, veiem que el logo ve de l'antic. Vam treballar un paper majorista, aquest també és manual de com tractar i manipular el producte, com alhora un manual de com vendre el producte. Si el majorista és el que ha de vendre la nostra gamba i explicar les ventatges i beneficis d'aquesta gamba, nosaltres, des de i el que vam fer és donar-li eines d'ajudar-lo a vendre aquest producte perquè el client ho valorés realment, que pagava més però perquè era un producte més bo i a més també li fos més fàcil vendre. De la mateixa manera, es va formar un parc comerç, un parc de restaurants, que és el mateix, que és com hem de vendre la marca, com hem de vendre la gamba al comerç, com s'ha de vendre la restaurant. Però que va consumidor, coses que s'han de fer és tractar amb líders d'opinió, en cas de les primeres que tenen molt bé, podem utilitzar i ajudar molt més que el producte a producte, temes de web, de premsa, d'articles, temes de fires gastronòmiques molt lligades al turisme,
també tot el, la tematització de tota la zona del port, com la reforma del mercat del peix, l'espai del peix, i fer tot aquest tema per finalment fer de Palamós el focus de la gamba. També vam fer un pacte per l'oficina de turisme, de com des de l'oficina de turisme de la web s'ha de vendre aquesta gamba als consumidors i turistes que venen aquí. I llavors al final, iniciatives conjuntes, com el temps d'aquesta d'avui, d'anar donant valor a aquesta marca de la gamba. Llavors, com s'ha d'abordar la marca? Això són coses que s'hauran d'anar fent, eh? Tot això és el procés de tot el que s'ha d'anar fent. Bé, però al final, per salvaguardar-la, el final final de tot, al final l'única manera d'assegurar que aquell producte que hi ha a dintre que el client està consumint és una marca de garantia gamba de Palamós, és amb un empaquetat i etiquetatge. Aquest és l'objectiu final. Entre mig, doncs el que es va fent, des de partim de granel, posem una etiqueta on està la marca de garantia, tenim un sistema de qualitat, però al final l'única manera de control, que ja són decisions si s'ha d'arribar o no, és empaquetant perquè arribi empaquetat al client. Comunicar amb els clients, el que nosaltres tenim és anar a buscar el lloc de fer nosaltres les funcions que fa el majorista, és que el majorista, buscar un majorista especialitzat que treballi conjuntament amb la cofreria i que sigui el que distribueixi el producte, però que sigui la cofreria la que busquin els clients. Són les nostres recomanacions que no sé si les estem aplicant o no. Llavors també anar a buscar restaurants de luxe, però al final tenim un producte molt bo de qualitat, de rentabilitat i que és a la hora de consum. I finalment, quan tinguem tota la marca, una marca reconeguda de marca de garantia de Palamós, és ampliar-ho a la resta de captures. O sigui, si tenim un producte de molt bona qualitat, després si tenim els copers que entenc que només els tenim aquí, doncs per què no vincular-ho a dir si la marca és de molt bona qualitat? Podem anar a buscar els tres copers com a producte de bona qualitat. O podem unir nosaltres cap al l'any. Utilitzar la potència d'una marca per anar introduint altres productes i